sigut una experiència molt divertida, he conegut a molta gent, amics, i pues, ara pues, estic molt contenta. Se sent molta felicitat i pues, molta emoció. Se sent molta emoció i molta felicitat quan t'agafen, quan diuen el teu nom i quan t'abraça tot el món i te fan un muntó de fotos. Està molt xulo. Dóna impressió, però si a tu t'agrada cantar la carxofa, t'olvides de que hi ha molta gent i cantes amb el cor.